Hola a tothom. Ara que ja sabem separar en síl·labes, a partir dels dos vídeos anteriors, el vídeo 17 i el vídeo 18, hem d'analitzar la segona habilitat que cal per arribar a accentuar bé, que és reconèixer les síl·labes tòniques. En català contraposem les síl·labes tòniques a les síl·labes àtones. No totes les llengües ho fan. El català sí que les contraposem. Posem un exemple senzill. Posem, per exemple, la paraula carnisseria. Carnisseria. Quina seria la tònica? Carnisseria. Ri és la síl·laba pronunciada amb més força. Doncs són això les síl·labes tòniques, aquelles que són pronunciades amb més força. Però també són més llargues, fixeu-vos. Carnisseria, són una mica més llargues. I també el to fonamental de la veu és lleugerament més alt. Carnisseria. En una pronunciació fluida, la major part de les persones són capaces de detectar fàcilment les síl·labes tòniques, aquests punts de major intensitat, però no tothom. Per exemple, si dic això, a mi no m'agrada gens que se l'emportin sense el meu consentiment. Si us demanés de subratllar les síl·labes tòniques, què subratllaríeu? Doncs segurament, si ho sabeu fer, subratllareu mi, gra, gens, por, sent, meu, ment. Com veieu, podem tenir síl·labes tòniques amb paraules d'una sola síl·laba, com mi, gens o meu, o també amb paraules de més d'una síl·laba, com les altres. En canvi, les paraules àtones només poden ser monosíl·labes, que tenim no, me, que, se i l'article. La distinció entre tòniques i àtones no només es pot observar a l'intern d'una paraula, doncs, sinó en el conjunt de la cadena fònica. I com veieu, també una cosa és la tònica, el que en podríem dir l'accent fònic, i una altra és l'accent gràfic, la ratlleta, que és el que estem aprenent a posar en aquests vídeos. En aquesta frase, per exemple, no hi ha ni un sol accent gràfic, però sí un munt d'accents fònics a les síl·labes tòniques. Les síl·labes que no són tòniques es diu que són àtones, i de fet és una qüestió de contrast. I com totes aquestes coses no sempre és blanc o negre. A les paraules compostes, a les paraules llargues i en els adverbis amb ment, per exemple, podem notar-hi dues tòniques, tot i que potser no igual d'intenses. Es parla aleshores d'un accent secundari. Per exemple, si dius ens escandalitzaríem, tot i que la tònica és clarament la i, ríem, si veieu, la síl·laba es també és més intensa que les següents. Ens escandalitzaríem, és una mica més intensa. Això també passa amb els compostos o els prefixats. Per exemple, semidesnatada, llet semidesnatada, o 300, o ploramiques, tada, cents, miques, però accent secundari és semi, 3, plora, que veieu que en català oriental fins i tot es manté el timbre de la vocal, no es diu semidesnatada ni 300, sinó semidesnatada i 300. En els adverbis amb ment, lògicament, estadísticament, podríem dir que l'accent principal, que es manté en l'ortografia, a més, quan hi ha un accent gràfic, és a la O, lògica i estadística. Però en el ment hi tenim una espècie d'accent secundari, lògicament, estadísticament. Fixeu-vos que per convenció mantenim l'accent gràfic que portava l'adjectiu. Fixeu-vos també que en el conjunt de la tira fònica hi ha síl·labes tòniques més marcades i d'altres que ho són menys. Per exemple, llegim amb èmfasi. A mi no m'agrada gens que se l'emportin sense el meu consentiment. Veieu, aquesta èmfasi l'hem posat al mi i per tant sona amb un accent més fort que la resta. Posarem ara l'èmfasi
en gens. A mi no m'agrada gens que se l'emportin sense el meu consentiment. I també el meu. A mi no m'agrada gens que se l'emportin sense el meu consentiment. Ara bé, malgrat totes aquestes consideracions, a efectes de posar-hi l'accent gràfic, a nosaltres què ens interessen? Ens interessen exclusivament les paraules que tenen més d'una síl·laba. Perquè aquí tenim una altra regla. Les paraules d'una sola síl·laba, els monosíl·labs que es diu, per regla general, no duen accent gràfic. Per tant, només ens interessen les paraules de més d'una síl·laba. Doncs bé, com podem detectar la síl·laba tònica? Per la meva experiència diria que 9 de cada 10 persones la saben detectar intuïtivament amb molta facilitat. Podríem dir que tenen oïda per les tòniques. Però sempre hi ha algú a qui li costa més o que en alguns casos ho veu clar i en altres dubta. Sou d'aquells que quan canten desafinen moltíssim? Doncs segur que us costarà més trobar la tònica. En general, hi ha una bona correspondència entre tenir una bona oïda per la música i pel ritme i saber detectar les tòniques. Però sempre es pot millorar. Jo crec que un bon sistema és el de treballar les paraules, ja dividides en síl·labes, marcant amb més èmfasi la que es creu que és la tònica. Com que les tòniques són més llargues i tenen una entonació més alta que les àtones del costat, és qüestió d'allargar-les i apujar el to. Practiquem ara notant el contrast. Escombra, escombra. Veieu? Si allarguem la tònica ho trobem natural. Escombrar, escombrar. Veieu? La tònica ara és la A última. Camina, camina. L'allarguem i trobem natural. Caminar, caminar. Amb la A llarga. Una cosa que també a vegades va bé és assenyalar les tòniques amb un més i les àtones amb un menys. Escombra, escombrar, camina, caminar, amb un més a la tònica. Posem unes quantes més. Veien, vèiem, veieu, espontaneïtat, cuissó, cuina. Veien, vèiem, veieu, espontaneïtat, cuissó, cuina. Quan hi ha dubtes, també podem intentar desplaçar la tònica de manera forçada al llarg de totes les síl·labes. I aleshores normalment només hi ha una opció que se senti com a bona. Posem un exemple. Posem, per exemple, la paraula Barcelona. Com sabem quina és la tònica? Doncs mireu, primer intentem pronunciar-la donant força allargada a la A, després a la E, després a la O i després a la última A. I veurem quina sentim com a bona. La primera seria Barcelona, la segona Barcelona, la tercera Barcelona i la quarta Barcelonà. Evidentment, la correcta és aquesta, no? La tercera, la que hem sentit com a més natural. I això ho podem fer amb totes les paraules que ens presentin dubtes. N'hi ha algunes, però, que tenen diferents versions possibles, lògicament amb significats diferents. Un clàssic és aquest. La paraula fàbrica, fabrica, fabricar. Veieu que té com els mateixos fonemes, però en la primera la tònica és la primera, aquí la tònica és la segona i a la tercera la tònica és l'última, la tercera. Bé, doncs un cop dominat tot això, ara ja podem posar en marxa la tercera habilitat, que és la de classificar les paraules en agudes, planes i esdrúixoles. Agudes, planes
i esdrúixoles. Simplement les hem de classificar. Són agudes les paraules que tenen la tònica a l'última síl·laba, per tant, a la de més a la dreta. Per exemple, algun, elefant, temptació, espavilaran, algun, elefant, temptació, espavilaran. Veieu? La tònica és l'última, no importa quantes n'hi hagi abans. Posem-ne fins i tot una altra amb 6 síl·labes. Espontaneïtat. Veieu? Són 6 síl·labes, però la tònica és l'última. Doncs totes aquestes són agudes. Veieu també que n'hi ha una que porta accent gràfic i les altres no. Ara simplement els estem classificant. D'altra banda tenim les paraules planes. Són planes les que tenen la tònica a la penúltima síl·laba. Per tant, després de la tònica encara hi ha una altra síl·laba. Faixa, matraca, estudien, escorrialles. Faixa, 2 síl·labes, matraca, 3, estudien, 4, escorrialles, 5. Fixeu-vos que el que tenen en comú és que la tònica és la penúltima. I finalment tenim les esdrúixoles, que són les que tenen la síl·laba tònica a l'antepenúltima posició. Tècnica, ciència, estrambòtica. Veieu? La primera i després 2 més. La tònica i 2 més. 2 àtones, una tònica i 2 més. Doncs va, ara que ja les sabeu distingir perfectament, fem una petita pràctica amb paraules que sovint es pronuncien d'una manera que no és la normativa, la correcta. Les classifico per tal com són en realitat, estan ben escrites i per tant la pràctica simplement és de pronunciació. Cal pronunciar-les bé sabent que són agudes, planes o esdrúixoles. Comencem per les agudes, intentem pronunciar-les. Un moment abans que ho digui jo. Xofer, oboè, alfil, zenit, futbol, el Tibet, els Carpats. Fem-ne algunes de planes, que a vegades es pronuncien malament. Són planes. Atmosfera, medul·la, homòplat, termòstat, metamorfosi, míssil, rèptil, tèxtil. Algunes d'esdrúixoles ara. Olimpíada, període, aurèola, èczema, pneumònia. Com ha anat? Si voleu podeu posar pausa al vídeo i les torneu a pronunciar, torneu a fer l'exercici. I si alguna pronunciació us sembla estranya, no patiu, la repetiu 30 vegades i al final us acabarà sonant normal. El que és estrany o normal és molt relatiu. Doncs bé, ara que ja sabem tot això, en el proper vídeo veurem les regles d'accentuació. Per fi arribem a les regles d'accentuació. Sisplau, cliqueu al m'agrada si ha estat útil, subscriviu-vos al canal, si voleu, i deixeu-me algun comentari a la pàgina web, que us escrigui aquí sota. I expliqueu-me quines coses us costen més o com heu resolt certs aspectes, etc. I si teniu algun dubte, doncs no dubteu a escriure'm directament. Fins a la propera.